Sense cap revolta, València seria una ciutat més grisa, més avorrida i més provinciana. Posa-li colors a València, dona suport a Car Revolta. Forme part del projecte de Car Revolta des d'abans de que fora Car Revolta. Me sent que Car Revolta està en el meu cor. M'agradaria que no sols estiguera en València, m'agradaria poder-la compartir més amb la gent d'altres territoris. Recolza Car Revolta, ho necessita. Si no existira, Car Revolta hi hauria que inventar-la perquè és un revulsiu de la consciència social col·lectiva i crítica. I, per tant, tenim que apoyar a Car Revolta. Bé, així per a donar suport a Car Revolta en el seu vercami, perquè està en el cor de la ciutat i que expandix a tota la ciutat i ese cor que palpita diàriament. Es importante y necesario apoyar a Car Revolta porque es una asociación ciudadana crítica y rebelde que posibilita la participación y lucha contra la falta de democracia. Car Revolta és necessari, és un espai de llibertat, un espai de canvi, un espai d'idees, un espai de reflexió, un espai de combat i no la van a callar. Sense Car Revolta, València no seria la mateixa i de tu depèn que València continue més crítica i més lliure.